Hola, bon dia. Avui us prepararem una crema d'espàrrecs, aprofitant que els tenim del poble, d'alguna manera. Estem en temporada d'espàrrecs i és un bon moment per provar una recepta nova, si no l'heu provat mai. Tenim aquí tots els ingredients. Necessitem oli, perquè farem un sofregit en ceba i porro. El porro és simplement tota la part blanca del porro. Sofregirem això ben sofregit en un xorret de garnatxa blanca, també del terreno. I després passarem a tirar els espàrrecs, farem una miqueta de sofregit també, i les pataques, l'últim moment també les pataques. I després afegirem l'aigua i ho deixarem bullir. T'ho recomano que els espàrrecs, la part de baix, la més gordeta, jo la trec, perquè és més dureta, no? Però pràcticament podeu aprofitar, traureu això i tot el resto ho podeu aprofitar. Jo per a fer la crema d'avui he ficat un menat sencer i una part d'este. I després hi ha dos pataques, relativament grossetes, i una de petiteta. I el porro és tota la part blanca d'un porro gros i mitja ceba. Passem a ficar l'oli a la paella i enxufar. Ficarem una d'això de... Bé, l'oli està calent, tirem el porro i la ceba. Per això ho sofregirem un ratet, primer que ressalarem una mica ja. I això ara s'ha de poixar, s'ha de fer ben toveta. La taparem i la deixarem un ratet, vigilant que no es cremi. Bé, ara això ja està sofregidet, passarem a tirar el vinet, deixarem reduir perquè s'evapora l'alcohol. Això és opcional, jo és una cosa que a mi m'agrada molt perquè trobo que ho tenim del terreno també i li dona a tota la cuina que fa, li dona un sentidet molt especial. El vi ja està reduït, s'ha evaporat tot l'alcohol i ara passem a tirar els espàrrecs. I farem el mateix, els deixarem 5 minutets, així un poc mig, aviat baixet, 5 minutets o 6, que es feien una miqueta. I per últim ficarem la pataca. Bé, han passat 5 minutets i ara passarem a tirar la pataca i també farem el mateix, farem unes voltetes, 5 minutets així, repetirem per a tirar sal. Quan està acabada és quan rectifico de sal, estan estirant perquè pot ser. Ara ho remenem tot i farem uns 5 minutets més. Bé, han passat 5 minutets i ara ja passarem a tirar l'aigua. L'aigua més o menys ha de cobrir la pataca i tot el que hi ha dintre. Sempre heu d'anar vigilant perquè si veu que redueix molt és qüestió d'afegir una miqueteta. Ara fem dos voltes així, desbarrejo tot i taparem. I li costarà sobre uns 25 minuts, 25-30 minuts. Bé, han passat uns 20 minutets i podeu veure que ha reduït una mica l'aigua. N'afegirem una miqueteta més i tornarem a tapar per que acabo de... Això ja està. Està tot molt cuitet, ja ho veureu, que la pataca se desfà, però s'ha de coure bé perquè l'espàrrec li costa una miqueteta més. Apagarem el foc, deixarem refredar un ratet, així destapat, i després ho passarem pel turmix. Això ja està, ara passarem pel turmix. Anem a platau. Lo decorarem una miqueteta.
I ara hi ficarem unes puntetes d'espàrrec que hem guardat per guardir-lo. I bueno, el plat està acabat, espero que us agrada. Pues, espero que us agrada molt la crema d'espàrrecs i bueno, salut i garnatge i tot anirà bé.